Soc l'Albert Rossell. Molts de vosaltres ja sabeu que estic buscant feina com a director de comunicació en alguna empresa o en alguna institució. Fa uns dies vaig quedar amb una amiga meva per explicar-li la situació. Ella és directora de recursos humans i ha treballat per 3 grans empreses. Em deia que les empreses ja no volen engreixar les plantilles, que quan tenen algun tema de comunicació per solucionar contracten de manera puntual una agència i que no veia el DIRCOM com una figura clau dins de l'empresa i molt menys dins de l'estaf directiu. Conclusió: si una persona intel·ligent i amb la mentalitat oberta no sap valorar el paper dels directors de comunicació, és que ens queda molta feina per fer. El DIRCOM no és la persona que sap fer una nota de premsa i apretar el botó i enviar-la als mitjans. No és una persona que sàpiga penjar la foto a l'Instagram. És molt més que això. És una persona amb sentit crític, amb ganes de millorar les coses i que contínuament s'està fent preguntes. Si això pot ser notícia als mitjans, si val la pena convocar aquí una roda de premsa per explicar tal novetat o per explicar tal història. I si no gosa fer-ho, potser és perquè cal arreglar coses dins de l'organització. Abans d'ensenyar la casa cal tenir-la endreçada. I entenguis aquest endreçar la casa com el procés de millora contínua que ha de tenir tota organització, com la millora en la gestió empresarial. Doncs si contribuïm a millorar les empreses, a transformar les organitzacions, això vol dir que hem de formar part de l'estaf directiu, com ho és el director comercial o com ho és el director financer. I clar, en paral·lel al procés d'endreçar la casa, doncs també hem de cuidar la relació amb tots els públics, amb els clients, amb els proveïdors, amb els treballadors, amb els accionistes, amb les administracions públiques, amb el sector, amb l'entorn, perquè com es valora el fet que t'obrin una porta a la primera? Això només ho sap valorar les empreses a les quals li han tancat 1, 2 i 3 vegades les portes als morros. Només elles saben el que han invertit en un determinat projecte i només elles saben els diners que hi han perdut. Sabem projectar les organitzacions, sabem diferenciar-la dels competidors i sabem donar valor afegit a tot allò que fa l'empresa. D'acord que són intangibles, d'acord que potser no els sabem mesurar, però tenen efectes directes en el compte de resultats. Oi que sí?